diverse, ho fet l'età per un objectiu noble, finalment aconsegueix la seva recompensa amb aquesta presentació oficial dels meus gaires de vida. Els de Solsona, els de Cardona, els de Manresa, també els de Sant Esteve Sesrovires i, com a testimonis, en aquest cas d'honor, alguns dels membres de la Coordinadora de Trabucaires de Catalunya. Perquè doncs, a partir d'avui tindrà la seva colla de trabucaires després de tant esforç i després de tant sacrifici. La colla, tots sabem, els 10 anys i tou, doncs que no tot és fàcil, no tot són jo. Nosaltres ho sabem perquè aquí hem tot és pujades, no hi ha gaires plans, i hem passat moltes temporades per i sapiguem que no sabíem si podíem arribar a sortir. Thank you.